Allà a la Índia hi ha uns senyors que n'hi diuen els bramans. Sabeu qui són els bramans? Bé, aquí els bramans són una altra cosa, són els que cridem molt. No bramis! Però allà a la Índia els bramans són uns senyors que creuen que tots els éssers del món som germans. I jo també ho crec, perquè com us deia abans, tots vivim aquí dins. Ja siguem més grans, més petits, més secs o més peluts, tots vivim en aquest lloc i si no el cuidem, ho tenim malament. Els bramans creuen que tots els éssers som germans. Un dia hi havia un braman que anava caminant per un camí. Quan de cop i volta, sabeu què es va trobar? Va trobar que dins d'una gàbia feta de bambú hi havia un tigre tancat. Sabeu què és un tigre? Aquell tigre estava allà tancat a dins de la gàbia. Quan va passar el braman per davant, li va dir: escolta, braman, que no em pots obrir la porta de la gàbia, és que tinc molta set. M'han tancat aquí dins uns caçadors que em volen vendre en un circ i m'estic morint de set i de gana, que em pots obrir? El braman li va dir: home, tigre, pobre, però escolta una cosa. Segur que si t'obro no te'n voldràs cruspir? El tigre li va dir: home, no, clar que no. L'únic que vull és beure una mica d'aigua. Com vols que faci això? I el braman li va dir: bé, si em promets que no te'n menjaràs, t'obro. El tigre: clar que no. El braman va agafar, va obrir la porta i quan va obrir la porta, sabeu què va fer el tigre? No t'espantis. El va agafar i li va dir: amb els dies que fa que no menjo, et menjaré. El braman li va dir: escolta, tigre, que m'has dit que no, m'has promès que no te'n menjaries. Ves tu creguent tot, tu. Ara et menjaré. El braman li va dir: no m'ho pots fer, això, germà tigre. Escolta, jo crec que el que fas no està bé. Per què no fem una cosa? Preguntem-li a tres animals que passin per aquí, els tres primers, i si creuen que fas bé, te'n menges, però si no em deixes lliure... Mira, d'acord, perquè m'has obert, però tinc unes ganes de menjar-te. Amb això, que per allà, en aquell moment va passar un elefant molt gran. Era un elefant d'aquests hindús tan grans. El braman li va dir: escolta, germà elefant, mira, perdona, escolta, el tigre se'n vol menjar i jo li he dit que no, que sisplau, no em mengi, l'acabo d'alliberar. Tu creus que fa bé? L'elefant el va mirar i va dir: mira, escolta, jo he estat molts i molts anys treballant per als humans. Cada dematí m'aixecava i em passava tot el dia treballant. He fet tot el que ells han volgut i ara que sóc vell i atrotinat, m'han fet fort i m'han abandonat. Per mi, ja se't pot menjar. I l'elefant va marxar i el tigre: ho veus? Ja et puc menjar. Se li començava a caure la bala. El braman li va dir: escolta, tigre, hem quedat que tenien que ser tres animals, eh? Va, espera't. D'acord, però és que amb la gana que tinc... En aquell moment, per allà al cel, va passar una àliga. D'aquestes tan grans. El braman va veure l'àliga i li va dir: àliga, escolta, vine, sisplau, germana àliga. L'àliga va baixar i va dir: què passa? I el braman li va dir: escolta, germana àliga, mira, el tigre se'n vol menjar, jo l'he alliberat i ara diu que se'n vol cruspir. Tu creus que fa ben fet? I l'àliga va dir: mira, jo sempre he d'estar amagant-me pels arbres i les muntanyes perquè els humans amb les seves escopetes em volen caçar. I sempre que poden, van i en el meu niu m'agafen els ous. Per mi, ja se't pot cruspir. I l'àliga va marxar i el tigre... Ho veus?
ara sí que et menjaré. No, li va dir el bramant. Escolta, que hem quedat que tenien que ser tres animals. Si us plau, has de fer el que m'has dit. D'acord, però l'última, perquè ja no puc més amb la gana que tinc. I en aquell moment va passar pel costat un xacal. Sabeu què és un xacal? Mira, és com una guineu, com una guilla, eh? És com un llop petit. I llavors va passar per allà, tinc, caminant, tinc. I el bramant li va dir, germà xacal, sisplau, un moment, vine aquí. Escolta, mira que aquest tigre se'n vol cruspir i jo crec que no està ben fet. Tu què creus? El germà xacal va dir, a veure, explica'm què vols dir amb això. Doncs mira que el tigre estava tancat a la gàbia i m'ha demanat que l'obrís perquè tenia set. Jo l'he obert i quan ha sortit se'n vol cruspir i ell m'havia promès que no se'n menjaria. I el xacal va dir, però aviam, tu no estàs a fora, eh? Sí, el bramant va dir, sí, jo estic a fora i el tigre també. Doncs així és quin problema. No, que t'ho torno a explicar. El tigre estava dins de la gàbia i m'ha demanat per sortir perquè tenia set. Jo he obert la gàbia, ha sortit el tigre i ara se'n vol menjar. Tu creus que està ben fet? I el xacal va dir, però a veure, el tigre on era? A dins o a fora? Llavors el tigre va dir, escolta xacal, com vols que no t'ho acaben d'explicar? El tigre era a dins, o sigui, jo era a dins. I llavors el xacal va dir, tu estaves a dins i ell estava a fora? Sí, esclar. I per què estàs a fora ara? Com per què estic a fora? Perquè he sortit de la gàbia. I llavors el xacal li va dir, doncs si estàs a fora és que no estaves a dins. El tigre, no t'enteres de res. Jo em vull menjar el bramant, però és que jo estava a dins i ara estic a fora. I el xacal li va dir, doncs jo no veig cap problema si tu estàs a fora i ja no estaves a dins. I si estàs a fora, per què te'l vols menjar si estaves a fora? Que no ho entens? Jo estava a dins de la gàbia. I llavors el xacal li va dir, però si estàs a fora ara. El tigre va dir, que no, mira, jo estava a dins. I el xacal li va dir, però com estaves a dins? Jo no ho entenc, tu estàs a fora i no estàs... Com que no, mira? I llavors el tigre va dir, és que ets tanoca, mira, veus jo? Sóc el tigre i vaig estar a dins, ara entro. El tigre va entrar dins de la gàbia, així. Llavors el xacal li va dir, així estaves aquí dins de la gàbia, però si la gàbia està oberta. Va tornar a sortir, no te n'enteres de res. Jo estava dins de la gàbia. I el xacal li va dir, però ara estàs a fora. Mira, ara ho veuràs. El tigre va entrar dins. Jo estava aquí dins, a dins de la gàbia. El bramant ha passat per fora i jo estava aquí. I el xacal li va dir, però el bramant t'ha tancat la porta. No, la porta estava tancada. I el xacal li va dir, però com estava tancada? Així, mira. Llavors el tigre va tancar la porta. Així, la porta tancada, jo aquí dins sense sortir. Llavors se'n va donar compte el tigre que ell mateix es havia tornat a tancar dins de la gàbia. Llavors el bramant estava fora i el xacal li va dir, bramant, has de pensar més. Ja tens el tigre tancat una altra vegada. Per una altra vegada no te n'enfis mai d'un tigre. I a més, has de pensar que tu ets molt bona persona, però que no tots els humans són iguals. I per culpa dels altres humans, molts es pensen que tots els humans són dolents. No te n'enfis mai més. Ves i segueix el teu camí. I gràcies a aquell xacal que era el més espavilat, va aconseguir que el mateix tigre es tanqués a dins de la gàbia i el bramant pogués seguir el seu camí. I ara sí, i conte contat, aquest conte s'ha acabat. Moltes gràcies. El tigre encara el tenim tancat, eh? El deixo anar, el tigre? No, eh?